de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Hola, què tal? Això és el plató de Buenafuente. Mireu, aquest és de seguretat. Aquí tenim el sumari, que és on fem la reunió de la tarda, la que podreu escoltar. Després veniu aquí. Bueno, en aquesta planta aquest sopar és lavabo, màquina de cafè, molt important. I per allà, que diu no passar, allà hi ha el maquillatge. Bueno, us ho ensenyo un momentet i després ja vindrem. Veieu? Aquí ara estan pentinant l'Anna Morgade, aquí és on tenim les perruques. I ara anem cap a la planta de dalt. No sé si hem fet tirar massa bé, però bé. Això és un quadre. Sembla una fotografia, però és un quadre molt ben fet. Bé, aquí tenim el camerino VIP, el dels convidats d'avui. No sé si ja han arribat. Però bueno, ara m'agradaria ensenyar-vos el camerino. Doncs ara que hi ha algú al camerino ja, oi? No, no ha arribat encara. Ah, va, doncs li ensenyo el camerino a aquest company de Com Ràdio. Molt bé. Oh, quina caloreta. Aquest és el camerino de convidats. Aquí també fem algunes reunions de tant en tant. I, bueno, no té més. Aquí posant el càtering pels convidats perquè estiguin aquí tranquil·lament abans de començar el programa. I aquí és on de vegades surt amb una càmera, Toni, i diu alguna cosa al convidat, o és a baix? Que de vegades... És a baix. Allò que us he dit que fem el sumari, veritat? El sumari, allà és on fem la connexió de sumari, la salutació. Espera, que on fem les reunions, com us he dit. Ara... Més lavabos, molt important. El camerino de l'Anna Morgade. Camerino de l'Anna Morgade. Ai no, espera, que ningú fos. Posava cameri 2. Cameri VIP 3. Aquest és el... L'altre és el de convidats. I encara hi ha una altra planta. Bueno, aquesta és una oficina que tenim aquí, és una ho fem servir com a redacció, és on està el departament de Trezzo, que és aquella taula allà al fons. Val? Aquestes són les magnífiques fotocopiadores i impressores amb les quals imprimim el programa. Val? Molt bé. Aquella noia és la Wita, la nòvia d'un company del programa. Podem dir el nom o no? Sí, Wita. No és que ella es digui Wita, sinó és el company. No, el company es diu Miguel, és el porter. Més lavabos, molt important. Si veniu mai... Menjador per la gent que està aquí tot el dia. Bueno, a ver, no sé. Bona tarda. Hola. Estem gravant per la ràdio, o sigui, una cosa molt estranya. Sí. I això és l'escola. Sembla això el Cirque du Soleil? Sí. Aquí tenim tota la roba de diferents talles per l'Andreu, per l'Artur. Sí, i tant, hi pots passar. I aquí al fons, que és cap on va el Toni Sala, el nostre saxofonista. Doncs aquí al fons és on tenim el camerino dels músics. I ara, per aquí no hauríem de sortir perquè no és una emergència, però és per ensenyar-vos una coseta. Bueno, això que es veu tan fort que ara la càmera, estem per la part de fora, justament, estem anant per la part de fora de l'edifici. Aquí tenim un magatzem de Trezzo. N'hi ha dos més a fora, en unes naus fora d'aquest edifici, però aquí hi ha un munt de cachivaches i de joguines que fem servir tot sovint al programa. Aquí en tenim unes quantes, com us dic, fora n'hi ha dues naus amb moltes més joguines. I ara estem a punt d'entrar a plató. Aquesta és la part de darrere del plató. Com veieu, aquí tenim restos de coses de les seccions que fem. Els panots de Gravadíssimo, aquell és l'escenari que fem servir, la caixa que fem servir per fer els fetos. No agafa imatge.
Agafa perquè li falta llum, o sigui que D'acord. el que tenim està guai. Aquesta és l'entrada per on surt l'Andreu al nostre programa. Si anirà ràpid, si això és... Val? Bueno, total, com que l'ha demanat i el vol, Mireu, us torno a ensenyar No, Mata... El que vol és allargar. Xavier Sant Juan, per tenir convidats. Hola, Xavier. Torno a ensenyar maquillatge, Hola. on ara hi ha el Raül Patiño, que l'estan patinant bé. Ai, perdona, Ja està aquí. Doncs molt I bé. ara ja només falta una cosa. Vale. Aquesta és la bici del Toni Mata. Sí, la meva bicicleta. Està agradada. Sí. Ah, falten dues coses. Aquí hi ha il·luminació. Que no hi ha ningú. Ja. O sigui que il·luminació està a part de realització. Sí, sí, sí. Ostres. Bueno, però a dalt també... Vale, vale. A dalt també hi ha una persona d'il·luminació, però és que igualment estan tots comunicats per l'intercom, per cascos, diguéssim. I ara aquí anem al lloc on estic jo durant el programa. Què és aquest lloc? Bona tarda de nou. Val, això és realització. Bona tarda. Aquí és on hi ha l'Arnau, que és el noi de Prompter, que amb aquesta meravellosa màquina és la que li va passant el text a l'Andreu. I aquí on hi ha assegut aquest altre noi és on estic jo normalment amb aquella diadema que hi ha sobre la taula per comunicar-me amb la gent de realització. I ja està, i no té més. Molt bé. Vale? I ara si hem acabat, comencem. De 4 a 7 de la tarda, Extra Ràdio.